Nosaltres som una part molt important de la cuina del futur. Som una escola d'hostaleria que estem ubicats dins un centre educatiu on tenim el nostre propi restaurant, portat per alumnat de cicles formatius. I ensenyem primer la cuina més propera, que és la cuina local. Des d'una cuina tradicional anem evolucionant a poder una cuina més d'autor amb diferents tècniques. El que volem aconseguir tenint un hort és que l'alumnat vegi el producte que surt de la terra, que sigui un tu a tu de l'hortalissa o la planta amb l'alumnat. Els productes de proximitat en el nostre restaurant tenen una gran importància. És la base de moltes elaboracions. Gastronòmicament, trobar-nos en el Parc del Garraf i tenir el mar per altra banda ens aporta una infinitat d'inputs que ens ajuden molt a la nostra cuina. I el que volem és que això ho visquin, ho valorin i perduri.